I el que fem ara és saludar el company de BXC Ràdio, Eric Rosique. Molt bona tarda. Molt bona tarda, Adrià. Que avui a la nostra secció dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, toquem concretament el ODS 4, Educació de Qualitat. Doncs sí, com molt bé has explicat a la introducció, parlem d'una iniciativa de casa nostra, viatgem o ens quedem, millor dit, a Tarragona per una ocasió més justa i sobretot d'una iniciativa que facilita la comunicació per a alumnes amb trastorn d'espectre autista, el Sant Rafel de Tarragona, que va idear el projecte de cuinar amb pictogrames, amb recetes de cuina, doncs utilitzar els pictogrames i així escriuran un llibre. Per parlar d'aquesta iniciativa ho fem amb una de les coordinadores del projecte, que és l'educadora Imma Sanz. Imma, molt bona tarda. Hola, bona tarda. En primer lloc, explica'ns com vau idear aquest projecte de cuinar amb pictogrames, com neix la idea i com va sorgir tot plegat. Doncs la meva companya, que és la Catalina Cerdan, que és la mestra de taller i jo mateixa, treballem en un taller de cuina i treballem receptes tradicionals que primer es proven allà, fan els convenients canvis que perquè adaptar-les millor, però clar, amb l'augment de nens amb TEA vam veure que les receptes ells no les podien seguir igual. I es va decidir, parlant amb les logopedes del centre, adaptar aquestes receptes amb el material de l'ARASAC, que és uns pictogrames amb imatges que fan servir les logopedes. A partir d'aquí, les receptes se fan de dues maneres, la forma tradicional i la de pictogrames. Es passen per la PDI, un al costat de l'altre, poden seguir-la igual els nens, que són TEA, que els altres. De fet, heu creat aquest projecte que ja té també algun recorregut. Explica'ns una mica quins són els pictogrames que utilitzeu, d'aquestes receptes de cuina, com s'utilitza tot plegat? Les receptes aquestes que es passen al pictograma són aquests del sistema de sac. Llavors, se passa l'ingredient, els ingredients i l'elaboració amb els dibuixets. Baix de cada dibuix també hi ha les paraules. És a dir, 100 grams de xocolata, doncs 100 grams escrit en normal i 100 grams en pictograma de sac. De fet, un exemple ben recent, ara que ja ha passat també la Setmana Santa, la Pasqua, va ser idear, no? La mona de Pasqua, un d'ells. Sí. Aquest projecte també està pensat per treballar receptes per temporades. És a dir, quan arriba la tardor, doncs se treballen els panellets, se treballa la carabassa, se treballa torró si se fa, o si es treballa... Bueno, tots relacionats amb el que és a la tardor. A l'hivern mateix, primavera i estiu. De fet, aquest treball que crea un llibre de recetes culinàries també es crea una mica també amb la companya que has explicat, amb l'educadora. També és un projecte de l'Escola Sant Rafel. Teniu també alguna idea de si podeu traslladar en altres centres o donar idees també a altres centres també per impulsar aquesta iniciativa? La idea nostra és que es pugui publicar un llibre de receptes en pictogrames perquè el puguin fer servir tant a altres escoles, com bé els pares a casa per poder treballar amb aquests nens. Per exemple, a la mona de Pasqua, doncs si els pares la volen treballar, que tinguin aquesta recepta amb pictogrames. Aquesta és la idea nostra, de fer un llibre que arribi a tothom. I de fet, com surten els nens, no? Per escollir els ingredients, hem vist fotografies, no? Que també agafen els productes, i com ho fan, més o menys? Ho deixeu la plena llibertat, a que escolleixin, després vosaltres n'hi parleu, els ensenyeu, com és més o menys el procés? Sí, és per la recepta, nosaltres anem dient, vinga, aneu a buscar els ingredients, i es van a buscar els ingredients. Així mateix també vam fer, quan nosaltres vam comprar els ingredients al supermercat, portem una llista a la compra i l'hem adaptat a pictogrames. Llavors, els nens amb pictogrames, també, els nens que van servir els pictogrames, també poden anar a seguir la compra millor. Quins inputs esteu recollint de tot plegat? Perquè sona molt, molt entusiasmat. I les famílies, quina acollida estan tenint? Molt bona. La veritat és que molt bona. Molt bona perquè estan veient que s'està treballant molt perquè aquests nens puguin tindre doncs, les mateixes condicions que els altres i que és la integració que es diu, no? De fet, també recordo que vam parlar fa unes setmanes, perquè va ser el dia de l'autisme amb Aspercamp, amb Todos en Azul. No sé si també és una bona idea, no?, ajuntar l'educació amb també entitats d'aquí del territori de Tarragona per tal d'impulsar totes aquestes iniciatives i millorar una mica i visibilitzar també aquest trastorn de l'espectre autista. Sí, nosaltres des de l'escola també...
anunciem molt quan fan, doncs, per exemple, caminades populars o quan fan vermuts o quan fan el que sigui per donar a conèixer també aquest món, no? Uh-huh. El món blau. Uh-huh. I també, de fet, a tornar una mica al llibre, al projecte, el dividiu en èpoques de l'any. Explica'ns una mica, Imma, com el vau estructurar una mica. Les receptes que teníem tradicionals, doncs vam mirar què se fan a cada temporada, no? Ara, per exemple, vindran, ara que han fet la mona, primavera, a l'estiu, la coca Sant Joan o Sant Jordi, algun pastís per Sant Jordi. Llavors, ells també poden relacionar, a part de les receptes, les tradicions. Uh-huh. I de fet, vaja, amb aquest treball, amb aquest treball que vau fer a l'Escola Sant Rafael, vau tenir el Premi Josep Vives 2021 en aquesta categoria d'educació especial. Com vau rebre la notícia? Suposo que amb orgull, no?, que un projecte així local tingués aquest èxit, aquest reconeixement. Amb molta il·lusió, moltíssima il·lusió d'haver reconegut la nostra feina el dia que vam anar a recollir el premi. Fins i tot havíem fet el discurs en pictogrames. Uh-huh. I de fet, no és el primer projecte que personalment Imma fas en pictogrames, del Padrins de Lectura, un altre projecte. Explica'ns una mica com també vas desenvolupar el projecte. El Padrins de Lectura va sorgir de voler adaptar el que una escola ordinària, els Padrins de Lectura, els nens grans ensenyen a llegir els petits. Doncs en aquest cas jo vaig fer que els nens grans llegiguessin pels petits. Llavors els nostres nens grans van per les classes dels petits llegint els contes, que estan adaptats també en pictogrames. Està tenint molt d'èxit i sortim a llegir fora de l'escola. Per exemple, hem anat a l'Escola Pax, la Biblioteca de Torreforta. O sigui que també és una altra de les coses que estem molt contentes. Mm-hmm. Poc a poc es van fent passes, no? Els pictogrames potser és una de les especificitats, no?, que ha sortit com un recurs per poder una mica, doncs, això, no?, tenir una educació més de qualitat i també de visibilitzar doncs, el col·lectiu de tot plegat. I sobretot suposo que en aquests anys ha sigut uns anys de molta feina, però que també amb molt d'orgull l'heu tirat endavant amb els pictogrames com a element central de l'educació. Sí, pensa que l'escola està tot adaptat en pictogrames, tot, les aules, la cuina, el menjador, tot es fa servir símbols pictogrames, que és el que l'està fent també ara, a poc a poc, pels carrers amb aquesta entitat que els hi ha. Els carrers, els comerços. Uh-huh. I de fet, Imma, vaja, preguntar-te si això del cuinem amb pictos també estarà a l'abast de la ciutadania o com ho podran veure. Parlaves abans també que s'ha estès una mica l'àmbit familiar, que els nens ho poguessin estendre també amb les famílies perquè hi poguessin també estar junts en el projecte. Hi ha la possibilitat de poder-lo visibilitzar també, de veure aquests projectes del cuinem amb pictos? Ja t'he dit, la intenció aquesta és que hi hagi llibres, donar resó i que puguin ells tindre llibres d'aquests, igual que vas a comprar un llibre tradicional, doncs que puguin tindre llibres amb pictogrames o les dues coses alhora, la recepta tradicional i el pictogrames junt i que puguin treballar tots. Sobretot, vaja, esperarem també que sorgeixi aquest llibre, però més o menys també ens pots avançar alguna també de les receptes que han fet els nois, sobretot ara de la Setmana Santa de Pasqua, i de les que ara venen cap endavant, els projectes d'ara cap endavant, ara que s'ha reprès també l'escola i de més? A veure, per exemple, ara que estem al mes d'abril, ara fem Sant Jordi, per exemple, ara toca algun pastís de Sant Jordi. Dins de poc, quan comencen les cireres, doncs se faran pastís de cireres, aprofitant també la fruita de verdura de temporada, això és el que és les receptes, no?, de temporada, aprofitant la fruita de verdura de temporada, que ells també reconeguin quines fruites hi ha, quines verdures, com se poden fer servir, perquè no té que ser només per menjar la cirera crua, sinó que la pots elaborar amb un pastís, aquesta és la intenció. Potser per Sant Jordi no ens arriba el llibre, però esperem en properes edicions, doncs, que també el puguem veure a les parades, eh? Ojalà, ojalà, aquesta és la intenció, ojalà. Quins objectius així a curt plaç us marqueu també, ja per acabar? Seguir ampliant les receptes, perquè hem començat i clar, vas fent, però vas a un ritme lent, perquè costa adaptar-ho a pictogrames, o sigui, has de traspassar-lo a pictogrames, però seguir ampliant les receptes i seguir practicant. Molt bé. Doncs Imma Sanz, educadora del Centre d'Educació Especial Sant Rafel de Tarragona, gràcies per haver compartit amb nosaltres, doncs, aquesta importància de projectes com aquest, el Cuinar Sense Paraules, amb el projecte, doncs, de receptes de cuina a través dels pictogrames, que esperem que sigui tot un èxit i que en siguem testimoni ben aviat. Moltíssimes gràcies a vosaltres per fer una difusió. Moltes gràcies. I Eric Rosique, des de BXC Ràdio, gràcies també per haver-nos acompanyat un dia més en aquest impuls dels objectius de desenvolupament sostenible en el cas d'avui, doncs,
molt important també, l'educació de qualitat. Gràcies, Adri.